1, 2 i... Aquí tenim per fer un altre descapsejament d'una obra que em fa també molta il·lusió rebre. A veure, que l'he tret del revés. La desastrosa teràpia de la Sara Bonsom de la Mireia Giró Costa. Em fa molta il·lusió de llegir-lo i a més és que la setmana del llibre en català vaig estar passejant i me'l vaig mirar i deia com, buah, em quadra total perquè ja aquí ens anticipa que és la comèdia romàntica definitiva en el temps de l'amor líquid. La Sara Bonsom és una dona independent a la força de Barcelona, però és que hi ha gent que viu a altres llocs. Mare soltera d'un nen de 4 anys, la monoparentalietat és l'única solució que ha trobat per crear una família amb un adult funcional i guionista a l'ombra del presentador estrella del programa de televisió de més audiència del país. O sigui, la que fa la feina bruta. És que no em cal saber res més. Em fa moltes ganes tot aquest tema de precari, sobreviure a Barcelona, dona amb fills... és que pinta que aquí hi haurà un humor mordàs i tinc moltes ganes de llegir-lo. Només donar les gràcies a l'editorial que me l'ha fet arribar. Així que ja us aniré comentant què em sembla la desastrosa teràpia de la Sara Bonsom.